Entrem a la setmana de Nadal, dies en els quals pensem en els altres i volem sorprendre i quedar bé. Què podem fer per no fallar? Què podem regalar? Per als qui necessiteu algun consell, ací van algunes propostes. Regals estrella a Ontinyent, per adquirir-los molt a prop i amb un tracte personalitzat. En Racal Dona i Racal Xic trobaràs roba i complements per a totes les edats. Cese i Raquel t'aconsellen segons les teues necessitats. Vestits llargs, midis i curts, xalecos de punt, suèters, abrics de llana freda i de cachemir, guants i bolsos. Una firma on destaca la col·lecció de punt, un establiment amb roba casual i per a events, tant per a regalar com per a tu mateix. Un producte estrella? Sens dubte, el suèter casual Camel. Agua Estètica, by Laura i Maria Àngeles ens ofereix tractaments corporals i facials. No hi ha res millor que regalar experiències, sobretot si estan enfocades a la bellesa i el benestar. Un ampli ventall de possibilitats, massatge craniofacial, Stone Therapy, Orange Experience i Rose Therapy, tractaments amb la tecnologia més avançada. El producte estrella, apunta't al massatge relaxant corporal Indiva. En Rull Interesport tens a la teua disposició una gran selecció de calçat esportiu i accessoris d'una gran varietat de marques. Per a home, per a dona, per a xiquets. Rafa i Andro, al capdavant d'un equip amb molta experiència, t'informaran de les millors marques i looks esportius per a marcar tendència. I si cal destacar un producte estrella, apunta't les esportives Adidas Adizero SL, ideals per a entrenaments diaris. En Beauty by Begoña Penedès et proposen la millor opció, la targeta regal. Pots disfrutar de l'últim i més novedós en depilació, per a tot tipus de pell, indolor, amb un sistema de depilació definitiu. Que et cuides i que et regales és la decisió més adequada. El producte estrella que t'aconsellen és la depilació en làser diodo d'alta potència. Última proposta, Mirkozuin, un regal en el qual segur que no pots fallar. Calçat còmode, amb tendències per a tota la família. Marques tant nacionals com internacionals. I així va el producte estrella, la bota de pell natural Picolinos, com tot el que s'ofereix, respectuosa amb el medi ambient. Propostes del comerç local per a regalar en Nadal i en Reis. Encara estàs a temps d'escriure la teua carta i fer-la efectiva en els establiments de confiança. No t'ho penses, apunta't al Nadal d'Ontinyent.